president i junta directiva de l'Escola de Música, pares, mares, amics i amigues. Tots som conscients dels mesos que hem passat i del que ha suposat, deixeu-m'ho dir, la maleïda pandèmia. I el principal motiu que avui ens aplega és la celebració del 10è aniversari de la coral de l'escola, la coral Rhapsody. I permeteu-me que us faci 5 cèntims de com es va constituir aquesta coral. Va ser un concert de Nadal, concretament el del 2011. Fins aquell any, la coral només havia estat constituïda per mares d'alumnes. I va ser gràcies a un pare d'un alumne que va fer un comentari a la directora de la coral, la Maribel, que per què no hi havia homes a la coral. A partir d'aleshores, i gràcies a l'empenta i voluntat de la Maribel i amb l'ajuda del boca-orella dels components, la coral va créixer i va esdevenir mixta. Anys més tard, concretament l'any 2014, aquesta coral mixta va preparar tot un repertori de peces per fer un tribut a Queen. Tots els components se'n van gaudir tant i tant que van decidir immortalitzar el record posant a la coral una part del nom d'aquesta famosa i fantàstica cançó de Queen, Bohemian Rhapsody.
regidors i a tots vosaltres que fem que aquest teatre hagi quedat ple de gom a gom i tant per davant com per darrere, el qual també és molt d'agrair. Llavors simplement voldria donar-vos de nou les gràcies i cedir la paraula a l'alcaldessa per donar-nos també el que hagi de dir. Bona tarda a totes i a tots. Ha estat molt difícil seguir les instruccions de la directora de la Maribel quan ens ha dit no aplaudiu. Era molt difícil perquè, bueno, què us haig de dir? Crec que si hi ha un sentiment que aquesta tarda compartim tots i totes és el del goig de poder tornar a estar junts i juntes. És magnífic. De veritat que ho deia, jo no m'estendré molt perquè crec que la Glòria ha fet una intervenció en la que tots i totes ens podem sentir representats i representades, però ella ho deia, hem passat un temps molt difícil, especialment difícil per a alguns que ho han patit molt de prop, no? I poder agrair-vos el que feu des de l'Escola de Música. Moltes felicitats i endavant. I jo, en nom de la ciutat, perquè recordeu aquest dia, us volia fer un petit detall. Ja sabeu que Sant Joan Despí té un patrimoni modernista important, del que ens sentim molt orgullosos i orgulloses, i per tant, perquè recordeu aquest aniversari, per tots i totes vosaltres, els que sou de Sant Joan Despí ja ho coneixeu, sabeu que en Jujol va ser un arquitecte però va ser un geni i va dissenyar una ampolla que si us fixeu i després els que la pugueu veure a prop diu Casa de Família, perquè és una ampolla feta per un orfenat i a la qual li hem afegit una etiqueta de recordatori d'aquest dia. Moltes felicitats. També el reconeixement a la gent que posen el coneixement de la música, al Manuel Gómez i a la Miguel Chadas. Moltes gràcies perquè sou l'alma mater de tot el que està passant aquí. Gràcies.
com no teníem que acabar en el nostre himne, ¿vale? Que és la Bohemian Rhapsody. I bueno, ja que he agafat el micro, pues agraeixo a tots que estigueu aquí, perquè ja s'ha dit tot, no vaig a repetir, vaig a ser molt breu. Era un dia molt especial, molt, per moltes circumstàncies. Aquesta setmana hem tingut algunes baixes de funcions, bueno, hem tingut una setmana molt delicada, que hem plorat molt. I bueno, este matí no he pogut assajar en el bateria perquè la seva dona estava parint i nada, bueno, agrair-vos perquè tots sou família i amics, que és el que nosaltres volíem. I bueno, agrair a tots, perquè jo soc la que està aquí i soc la que dirijo i és molt bonito i la veritat que estic suant, però aquests concerts, la feina no se la imagineu, és una feina brutal de treball i jo no podria fer sense l'ajuda, agrair als meus companys, als professors, perquè sense ells i l'ajuda no podria ser. A Manuel, gracias por no mandarme a paseo cada vez que voy a llamarte. Bueno, y no quería hablar ahora. Y bueno, nada, a Sharon, bueno, una medalla porque llevamos 10 años. Una medalla porque llevamos 10 años.
Pues que el martes tenéis ensayo a las 7. Ya está, vamos a acabar. Os diré una frase que decía Beethoven sobre la música. Equivocar una nota es insignificante, no sentirla es imperdonable. Equivocamos muchas notas, pero para eso trabajamos duro. Y yo sé que cada uno de vosotros sentís mucho aquí la música y es un regalo dirigiros, ya lo sabéis. Que os quiero mucho.
Bé, com sabeu, avui celebrem diverses coses, els 10 anys de la coral, que tornem als escenaris per fi, i com ha dit la Maribel, que un professor ha tingut un fill, el Carlos, sisplau, aquí davant. De part dels alumnes, de part de l'equip docent i administratiu i de part de la junta directiva, volem fer un petit regal pel teu fill. És la maleta de supervivència dels primers dies. Pues moltes gràcies a tothom.